Els bons Illes Balears suposen un descompte de 15 euros, bescanviables en compres de més de 30 euros. Cada consumidor podrà disposar d'un total de 4 bons, és a dir, es poden acumular fins a 60 euros de descompte. Se'n distribuiran per totes les illes 67.000, l'equivalent a 1 milió d'euros. Enguany ja duim apuntats més comerços des que se van apuntar a l'anterior edició i pensam que seran una altra vegada un èxit. Representants de les patronals de comerç eivissenc s'han reunit avui amb el govern per abordar el compliment del Reial Decret d'Estalvi Energètic aprovat per l'Executiu Central. El sector es mostra preocupat per les despeses que podrà suposar el compliment d'aquestes mesures. Valorem una mica perquè primer es doni una informació, es doni un temps, es doni inclús, com comentava en Jesús, uns ajuts, diríem, a la gent per aquest tema d'inversió, que és una inversió que segurament que molts de comerços no tenien planificada. El govern ara mateix no té cap tipus d'intenció de fer inspeccions exhaustives, sinó que estem en un període de desplegament d'aquest decret. Comerciants de Vila expliquen com veuen aquestes mesures per reduir el consum elèctric. Hem reduït uns horaris i per les 8 ho tenim tot tancat y apagado. También tenemos que tener cuidado con las neveras porque también tenemos mucho de frío, las verduras, la fruta, los postres. Entonces, pues ahí nos vamos apañando día a día con lo que van diciendo en la tele. El govern assegura que facilitarà ajuts econòmics als comerços per adaptar-se a la nova normativa. Seguiré en mi búsqueda. ¿Seguirás tu búsqueda de tu bien? Sí. Vale.